Si et resulta còmode, tanca els ulls i troba una posició que et faci sentir bé. Pots estar amb el cos en repòs, com prefereixis, connectant-te amb el suport que sents sota teu. Comencem amb una respiració profunda. Inspira pel nas, deixa que l'aire t'ompli el teu interior i exhala lentament per la boca. Una altra vegada, inspira profundament, notant com entra aire fresc i exhala, alliberant tot el que no necessitis en aquest moment. Amb cada inspiració, porta calma i pau al teu cos i amb cada exhalació deixa anar qualsevol tensió o pes que puguis sentir. Si vols, pots imaginar com cada vegada que exhales deixes anar l'estrès com si fos una boira fosca que es dissol lentament a l'aire. Porta ara l'atenció al teu cos. Nota com se sent. Hi ha alguna zona que estigui tensa o rígida? Potser el coll, la mandíbula, les espatlles o alguna altra part? Porta la teva respiració cap a aquestes zones. Inspira profundament i amb cada exhalació imagina que aquestes parts es relaxen, es desfan i s'alliberen. Si els pensaments comencen a aparèixer, és normal. No cal aturar-los ni jutjar-los. Simplement observa com passen, com si fossin núvols que creuen el cel, i torna suaument a posar l'atenció en la teva respiració. Ara, imagina't en un lloc que et transmeti calma i seguretat. Pot ser un espai de la natura o simplement un lloc que imaginis ple de serenor. Nota els colors, els sons i l'energia d'aquest lloc. Permete't sentir-te envoltat per aquesta pau, mentre cada part del teu cos es relaxa més i més. Pren una última respiració profunda i mentre exhales, repeteix-te mentalment: tot està bé. Tinc la força per gestionar el que vingui. I quan et sentis preparat, preparada, comença a tornar a aquest moment. Mou suaument alguna part del cos. Nota el suport que tens sota teu. I quan vulguis, obre els ulls lentament.